solucionarà la lesió a l'esquena. Abans d'aterrar a Mallorca, avui de matí ha visitat el seu metge a Barcelona. La revisió ha descartat qualsevol fissura en aquesta esquena. Tot i així, s'ha de ser prudent i Rafael Nadal ha de fer repòs. L'incògnita és saber si podrà jugar al torneig de Buenos Aires, Argentina, que comença dia 10 de febrer. De moment, toca descansar. No, de moment no puc jugar a tenis, no? necessito uns dies de no fer res, estar en repòs, això que m'han dit de metges, a fi que aquesta edema pues, vagi baixant i després ja, d'aquí uns quants dies tornem a fer una altra prova, a veure com ha evolucionat tot. Per la meitat de l'esquena, no? Vaig tenir una estirada forta durant el començament del partit i simplement que els lligaments van estirar un poquet la vèrtebra i han produït una edema que bueno, s'ha de veure que si la inflamació va baixant en els dies següents, res important, per sort s'ha descartat que mai he pogut fer una fissura, aquestes coses, però bueno, una lesió que durant uns dies pues, m'ha inhabilitat.